Acabo d'arribar al Teatre Lliure de Montjuïc perquè vinc a veure La brama del cérvol, una obra de teatre que m'ha cridat molt l'atenció des del primer moment. M'acompanyeu? Ja només mirar l'espai és que això fa gust. Ja hem sortit i ha sigut una obra que m'ha agradat molt, la veritat, m'he posat de peu per aplaudir perquè crec que els actors ho han fet genial. És una sèrie de històries creuades que acaben confluint i ja veurem de quina manera. Si voleu descobrir què passa a la brama del cérvol, què és realment i què els hi passa a tots aquests personatges per acabar reflexionant sobre la nostra essència, el teatre, la vida en general, veniu a veure-la perquè us la recomano al 100%. Per cert, heu vist quina qualitat? Que vaig microfonat, eh? Això no ens ho esperàvem.